Bonsoir. Bon vespre. J'ai posé à beaucoup de personnes Jo une he question qui me tient à cœur. formulat a moltes persones una pregunta La que question per mi és est, molt important. I la pregunta Jusqu'à és, quel âge fins a quina porte edat votre souvenance? arriben Et la els teus réponse, le plus records? I la souvent, resposta a sovint été ha estat jusque vers fins mes a l'edat 4 de ans, 4 5 anys, ans. 4 o 5 anyets. Certaines personnes Algunes se persones souviennent même fins i de tot ce qui remonte arriben plus loin dans leur a passé. remuntar més lluny en el seu passat, fins als 2 anys. Mais je n'y ai rencontré Però no he personne trobat a ningú dont la capacité de souvenance la dépasse capacitat ce seuil. de record de la qual Mais vagi més enllà d'aquest llindar. Il est Però possible, il est és possible, pensable és pensable que tout ce qui a que précédé tot dans el la que ha vie precedit, se ens ha soit precedit a la vida évaporé, s'hagi evaporat qu'il ait disparu i que hagi desaparegut définitivement. definitivament. J'ai parlé de la souvenance. Us he parlat del Car je record, fais une distinction perquè jo estableixo entre una la distinció mémoire entre la et memòria la souvenance. i el record. Ces deux appellations sont Són ordinairement dues employées nomenclatures l'une à que la place de habitualment l'autre s'utilitzen comme des de manera synonymes pour sinònima désigner la même chose. per designar la mateixa cosa. Moi, je fais en plus Jo, a més, une més, distinction estableixo una entre distinció les souvenirs entre els records, qui sont les que enregistrements són els directs enregistraments directes, des faits qui nous sont i fets racontés que se'n van par nos explicar proches. per part dels que ens són propers. Nous les avons És a dir, que els hem enregistrés enregistrat et nous les avons conservés i els hem auprès conservat de nos propres souvenirs. amb els nostres Moi-même, propis j'ai un records. certain nombre de souvenirs de ma petite Jo, enfance. doncs, tinc tota una dont sèrie de records de la certains meva se petita infantesa, situent à alguns l'âge dels de quals 2 ans. se situen a l'edat de Je vais 2 vous en anys. citer I 3 us en pour citaré illustrer 3 per tal ce que je d'il·lustrar viens de nommer. el que acabo de Comme bien esmentar. souvent, j'étais assis Com en sur el les passat genoux de jo mon estava père assegut a devant la une falda del table. meu pare, davant d'una taula, Et sur le plateau de la i table était posée une boîte de cigarettes doncs, ouverte. a la taula hi havia una capseta de Dans le cigarrets couvercle obert blanc i cette tenia boîte estava était envoltada de dessiné blanc. un cheval Hi havia un cavall attaché à un carrosse. lligat doncs, a una carrossa Les jambes en la arrière capsa de de cigarrets. Les persones et les jambes darrere avant a étaient l'animal i al exagérément davant écartées. estaven separats. Le cheval El cavall et le carrosse i la semblaient carrossa flotter semblaven surar, dans cet semblava que espace flotaven en infini. aquest espai infinit. C'est comme ça que je l'ai I és perçu així com jo ho percebia quand j'avais 2 ans. quan tenia 2 anyets. Mon père m'a chanté El meu une pare marche em va et il tapotait le rythme avec son cantar index una sur le cançó plateau de la i table. tocava doncs, fent J'ai el ritme conservé amb el ces seu puny sobre la impressions. taula. Elles étaient à la fois Jo aquestes sonores impressions et visuelles. eren visuals i impressions sonores alhora. personnelles. Eren impressions Ne personals constituent en que aucun no cas des événements constitueixen en cap dels qui casos pouvaient un esdeveniment frapper quelqu'un que d'autre pogués que moi-même. doncs, cridar l'atenció de qualsevol altre que no fos jo mateix. Un souvenir Indubtablement direct, era un record souvenir directe, véritable. un record J'ai veritable. appris plus tard Més tard que mon père vaig fumait saber que el meu pare ces fumava cigarettes justament à l'époque aquests de mes cigarrets 2 quan ans. jo tenia 2 anys. Cela permet de La qual dater cosa m'ha ce permès souvenir. datar el record. Voilà une autre image Però de mon album de una altra souvenirs. imatge del meu àlbum Qui se de situe à peu records, près à la que même se situa époque més o menys et en dans el le même mateix lieu. moment i en el mateix indret. Faut que je vous raconte Cal que us expliqui après leur que mariage, després del seu mes matrimoni, parents del seu ont casament, vécu els meus quelques pares années van viure dans alguns la anys garçonnière de mon père. doncs, amb un estudi que C'était le temps era de propietat la del meu grande pare. Era l'època de la gran inflació en Allemagne, a Alemanya, qui a suivi la que Première va Guerre seguir mondiale, la Primera Guerra Mundial, une période un d'extrême període pauvreté. de pobresa extremada. Ma mère avait placé La meva une mare grande bassine en havia fer col·locat blanc doncs, ovale una sur gran deux galleda tabourets et elle y avait sobre versé 2 de l'eau tamborets. froide. I havia Et col·locat puis, aquí elle aigua est allée à la freda. cuisine I després va anar a la voisine cuina pour aller del prendre costat une casserole per prendre d'eau chaude una sur la cassola d'aigua cuisinière calenta à charbon. amb doncs, uns fogons de carbó. Lorsqu'elle est revenue dans la Quan va chambre, tornar elle m'a trouvé a l'habitació, installée em va dans trobar la instal·lat bassine a la et je gallera. lui ai dit, I li vaig dir, Maman, mama, je me baigne m'estic déjà. banyant ja.
Jo m'imagino que es va quedar bocabadada i que li va agafar por de la meva empresa temerària i també la seva satisfacció d'haver omplert la galleda primer d'aigua freda i no d'aigua calenta. I ella em va explicar aquest esdeveniment quan jo ja era una miqueta més gran i jo l'he conservat aquest record entre els meus enregistraments directes. Per un infant petit, això no era un esdeveniment particular. El fet d'escalar un tamboret no té res extraordinari. Doncs forma part de tot un ventall d'experiències. I només és extraordinari per l'adult, que és el que permet qualificar-lo com a record indirecte. Afegiré, a més, una tercera imatge. Es tracta aquí també d'un record que es remunta al meu segon any de vida i que se situa a la casa del meu avi, la qual cosa permet situar-lo en el temps. Per tant, jo estava estirat, sol, en una habitació a la planta de dalt, mentre que els meus pares conversaven a la planta baixa, en família. I una aixeta mal tancada del bany doncs deixava anar gotes amb un ritme irregular. I jo escoltava aquesta melodia de les gotes que sortien de l'aixeta. Potser aquesta melodia em va fer adormir-me, o potser va passar algú per allà i va tancar l'aixeta i va posar fi a la meva petita música nocturna. Ningú no m'ha explicat el que em va impressionar. Ningú no ha estat el testimoni. I aquest ritme no podia tenir cap mena d'importància excepte per mi mateix. Jo no sé com era el llit ni com era l'habitació, però el ritme de les gotes m'és un record precís i durador. És un record directe. Podem dir que és un record de primera mà. També vull parlar-vos de la memòria, i per això faré un parèntesi necessari. Fa molts anys, quan jo vaig crear l'espai anomenat Clos-Lieu per fer pintar als infants, el meu paper del servidor del joc de pintar era la meva preocupació principal. La meva preocupació era el confort, la comoditat d'aquells que venien a aquest espai. I van ser moltíssims durant aquests anys 50. 150 infants cada setmana venien. Jo no feia ni pensava en res més. Jo només vivia pel joc de pintar. Centenars de pintures es feien davant dels meus ulls. I jo notava que eren diferents d'allò que es produïa fora, a casa, en el parvulari, en el jardí d'infantesa o en d'altres institucions. Fora, la traça serveix per comunicar, vehicula un missatge i té com a objectiu mostrar. Per tant, dirigir-se a un contemplador. Mentre que en el Clos-Lieu apareix una traça que no està destinada a la mirada de l'altre. L'única raó de ser d'aquesta traça és la seva producció. En la quietud de l'espai Clos-Lieu, la persona, tan gran com petita, es deixa anar davant l'espontaneïtat i deixa que emani del més profund del seu ésser una manifestació que s'escapa a la raó i que s'escapa a la intenció i que expressa el que mai no ha pogut ser expressat prèviament. Però no és una cosa que surti de manera incoherent, una cosa que s'assemblaria a, senzillament, un caos. No. Aquestes traces espontànies pertanyen a un codi. Un codi amb els seus propis constituents, que funcionen segons lleis que li són pròpies. Aquest codi s'anomena la formulació.
La formulació és un codi universal. Aquestes tres imatges en testimonien aquesta formulació. Els elements que composen la formulació són els mateixos en tots els éssers humans, més enllà de les seves diferències ètniques, culturals, o sigui quin sigui el clima del lloc on viuen. La traça que emana d'ells és idèntica. És el que jo demostraré més endavant en la meva intervenció. Però ara el que vull expressar-vos és que aquesta constatació és d'un abast enorme. És d'una enorme importància perquè ens condueix a l'origen de la formulació, és a dir, a la memòria orgànica. Aquesta memòria que cadascun de nosaltres posseeix. Al costat del record existeix aquest altre mitjà d'enregistrament al que cap reflexió no pot arribar. Testimoni quotidià de la formulació era evident com a testimoni. Era evident per mi que el lloc que estava traçant l'infant no és la restitució del que ha mirat o observat. El millor exemple per demostrar-ho és la imatge de la casa. La casa que tots els infants representen i que tots els infants representen d'aquesta manera. No és sorprenent que ningú hagi notat que la casa dibuixada per l'infant no s'assembla pas a aquella que habita, a aquella que veu al voltant seu. No hi ha cap dubte d'això. L'expressió no és la restitució de la impressió. Aquesta manifestació prové d'una altra font. D'on ve, doncs, aquesta casa? La casa tipificada succeeix a una casa triangular. I la casa triangular, primer, ha estat un triangle que no representa res i que, per tant, és el que jo anomeno una figura primària. I aquest triangle surt d'una altra figura primària, una figura completament arrodonida i encara no angulosa, que s'anomena la figura de la gota. La figura de la gota és una de les primeres figures que fa el nen petit. I abans de formar una figura, fa una traça arrodonida que neix d'un gest ja controlat. Mentre que aquests garbuixos, els gargots que el precedeixen en aquesta evolució programada, són la traça d'una gesticulació impulsiva. Per tant, vet aquí un altre cop aquesta evolució en l'ordre del seu desenvolupament. Jo voldria afegir que al costat d'aquesta casa tipificada existeix una altra a la formulació, que és la casa espai. La seva evolució és igualment programada. Es desenvolupa paral·lelament a la de la primera. Tenen un origen comú i després els seus camins se separen. Al costat de la gota neix la figura rodona, la germana de la gota que evoluciona cap al quadrat. I després arriba un rectangle que és la llar espai, i no ha acabat aquí. Posteriorment, les dues cases es reuneixen i aquesta reunió es fa de dues maneres. És el que veiem a la part inferior d'aquest gràfic esquemàtic. La casa tipificada de la formulació està constituïda per un triangle per sobre d'un quadrat, amb generalment dues finestres i una porta. I una xemeneia que surt de manera obliqua de la teulada triangular. Aquesta direcció obliqua xoca a la major part dels adults. Pensen que l'infant és massa tonto com per saber
doncs, així corre el risc de caure del sostre, de la teulada. En realitat, aquesta xemeneia surt del punt central del triangle, pel qual, si la raó participa a la manifestació, l'infant troba una justificació tot fent una lucarna, és a dir, com una finestra situada a la teulada. Aquestes aparicions i aquests desenvolupaments són naturals i evidents per qui n'és testimoni, però per percebre'ls i entendre'ls com a mecanismes biològics cal tenir una ment lliure, lliure de prejudicis i lliure d'idees mal concebudes. Cal alliberar-se d'allò que ha estat pensat, d'allò que ha estat escrit durant dècades i que finalment ha estat acceptat per l'opinió pública. Vet aquí un exemple d'interpretació de la casa i de la seva xemeneia. Exemple tret del llibre publicat a Suïssa, a la Suïssa de parla alemanya, que és Sol, casa i figura humana, el que revelen sobre la maduresa escolar. Aquests tres objectes han estat imposats com a elements d'un examen. La persona que va interpretar i que va publicar aquest llibre no va prendre en consideració el fet que la xemeneia és vertical, la qual cosa resulta d'una intervenció adulta. La correcció habitual, que consisteix en dir-li a l'infant, escolta'm, si la xemeneia és obliqua, caurà de la teulada. D'altra banda, vet aquí a un infant que fa una xemeneia amb la seva posició natural, però la interpretació diu el següent. El barret s'olinya la virilitat i la xemeneia obliqua és com un dit que està indicant aquesta virilitat. Pel que fa a la ignorància i les seves conseqüències nefastes, quants exemples podria jo citar? Exemples que s'agafen de llibres i d'articles en, revistes. Però tornem a la formulació. La semiologia de l'expressió, que és una ciència, explica tots els fenòmens i les evolucions programades de la formulació. Un gran nombre de figures de la formulació tenen com a origen la figura rodona. Aquest també és el cas de la figura humana, en l'evolució de la qual segueix tres camins. Això és el que indica la gràfica que veieu en pantalla i que ensenya tres espècies de figura humana que tenen un origen comú. He esmentat la figura rodona i anteriorment he esmentat la gota. La major part dels adults no prenen en consideració el dibuix dels infants. Només el prenen en consideració en la mesura que es tracti d'una cosa identificable i representada. I, per tant, se'ls formula la pregunta: què has volgut representar, nen? Alguna cosa essencial se'ls escapa. Alguna cosa essencial i incommensurablement preciosa. Cal saber absolutament que la formulació comença amb les figures primàries que teniu davant dels vostres ulls en aquesta pantalla. Un cert nombre de figures que s'imposen totes elles a cada infant. Figures amb les quals el nen petit juga durant molts anys amb una convicció serena. Les figures primàries neixen les unes rere les altres. No neixen de la intenció de representar coses,
I després arriba un moment en què el nen petit troba una semblança entre les coses que veu en el seu entorn i la figura que ha traçat i que li és familiar. D'aquesta constatació neixerà la intenció de representar coses. Així, la figura primària esdevé un objecte imatge. I ara us ensenyaré com funciona la cosa, tot presentant-vos una de les figures primàries, la figura, doncs, dels rajos, o rajunant, que aquí és continguda en una flor. I aquí, en el tercer exemple, aquesta figura queda continguda a les mans d'un personatge. Pot també estar present en moltes altres imatges que vull ensenyar-vos posteriorment. I vet aquí una altra figura primària, una figura rodona que conté tot un seguit de figuretes rodones més petites en el seu interior. I després tenim una figura humana, el cos del qual és també una figura rodona amb una multitud de figuretes rodones en el seu interior. I al costat d'aquest personatge, aquí tenim un pomer, la corona del qual és aquest mateix contenidor. Una altra figura primària, la figura de l'escala, aquesta d'un nen parisenc. I al seu costat, d'aquesta figura primària de l'infant parisenc, la mateixa figura traçada per un infant de la selva verge del Perú. I aquí teniu la figura de l'escala, continguda en un caminet traçat a la imatge del camí. I aquesta mateixa figura, doncs, de l'escala, la troben els personatges amb aquest cos fet per una, nena, una jove d'Etiòpia, i un personatge molt semblable d'un infant parisenc. Existeix una figura primària composada per 3 traces conjuntades, continguda en els animals fets per un nen nòmada del desert de l'Afganistan. Un altre nen de l'Afganistan va fer aquest personatge, composat per les mateixes traces reunides. I trobem aquesta mateixa figura en la imatge de la taula, en un infant de la nostra societat. Aquesta figura també s'ha imposat, se li ha imposat a aquest nen en el Clos Lieu. Ell constata que sorgeix més enllà de qualsevol intenció. La seva raó intervindrà i el convertirà en un personatge. Tots els infants juguen amb els mateixos objectes i imatges, que són els components d'un món que construeixen a la seva mesura. No són les imatges de fantasia ni de la imaginació, sinó que comparteixen un repertori comú per tots els infants. I les figures primàries sobreviuen en aquests objectes d'imatges tipificades. La figura primària era totalment espontània, és a dir, que només sorgeix d'una necessitat exempta d'intencionalitat. Amb l'aparició dels objectes imatge comença un altre període, ara que se solapa amb manifestacions raonades i no raonades. Les primeres neixen de la intencionalitat i les segones són imposades per una necessitat no controlada per la raó. Tanmateix, aquest equilibri quedarà trencat en el si de la infantesa. La raó, aleshores, porta la part més important. I les imatges es transformen per esdevenir cada vegada més realistes, és a dir, conforme a l'experiència de l'objecte representat. Això apareix en els detalls, en les proporcions i en la distribució de l'espai.
Us ensenyo molt ràpidament tot un seguit d'imatges d'un infant que testimonia aquesta evolució. Era molt petitet i ja sabia formar quadrats i unir traces i jugar amb les traces. Fa el mateix aquí, però aquí afegeix la intenció de representar coses, vehicles, raïls, plantes. Ha crescut, avancem ràpid, hem saltat mesos i anys i ara sap representar molt bé les coses. Sovint, doncs, aquí el veiem encara més gran. La seva representació esdevé cada vegada més precisa, cada vegada més induïda pel raonament. I ha esdevingut un jove que representa les coses tal i com les coneix i tal i com les percebeix. I quan aquest objectiu és assolit, s'ha produït un capgirament total. Les traces que en el passat quedaven amagades en els objectes d'imatge i que han estat progressivament deixades tornen a sorgir i eliminen les imatges intencionades. I aleshores s'obre un nou període que comença, el període de les figures essencials. Vet-les aquí esquemàticament. I aquí les veiem tretes de grans pintures de grans autors que han madurat en el joc de pintar. Aquí tenim alguns exemples. Les figures essencials emanen directament de la memòria orgànica. Són tan espontànies com havien estat les figures primàries de l'infant petit. Fins i tot abans que naixés el doble joc amb els objectes imatge i les traces. Vull també esmentar que al costat de les figures que he esmentat, figures primàries per començar, objectes imatge, posteriorment, existeix a la formulació, existeixen factors d'espai. Es tracta aquí també d'un cert nombre de fenòmens que és important conèixer. Vet aquí, per començar, el traçat de l'arcada, amb pretextos. L'arcada, per exemple, vestida, aquí tenim el límit superior de l'espai, en forma de gota. Aquí tenim una arcada en forma d'arc de Sant Martí. Aquí l'arc queda contingut amb un camí que surt de la casa i que es perllonga per sobre de la casa. I el tornem a trobar, aquest arc, aquesta arcada, en la convergència de les branques d'aquests dos arbres, sota els quals es troba un personatge amb una corda per saltar, cabells i fins i tot una boca que repeteix aquest arc i la multiplica. Us ensenyo un altre traç, un paisatge amb muntanyes i banyistes, i a dins queda contingut un altre traç. Aquí tenim la pintura i aquí tenim el traç. És el mateix traç que trobem amb un altre infant, que queda amagat amb una altra posada en escena que veieu aquí. I vet aquí un altre cop aquest exemple en blanc i negre. El traç s'imposa amb una persona gran com a figura essencial sense, doncs, el vestit d'una imatge. No són muntanyes, no són boscos. És senzillament aquest traç despullat, nu, cru, però amb quina intensitat. L'espai, a la formulació, constitueix un capítol en si mateix. La seva evolució, doncs, es desenvolupa al costat d'aquestes dues imatges característiques i importants. Són l'existència de l'evolució programada del cel i de la terra. Cal dir que, al costat de les figures primàries, l'espai encara no està limitat, no està definit, no és ni vertical ni horitzontal.
Cal saber que la noció d'espai encara no s'ha desenvolupat en l'infant quan és petitet. Les figures veïnes se solapen, com més tard també es poden multiplicar els objectes d'imatges en un espai indeterminat. El que us ensenyo aquí és la pintura d'un nen nòmada, d'un nen bastant gran, nòmada, que viu en el desert de l'Afganistan. I en un moment donat apareix a la part superior del full un traç més aviat vag, de vegades difós, incert, que desapareix normalment en els fulls següents per reaparèixer una miqueta més tard i esdevé cada vegada més segur. Més tard encara serà una banda en el rebord superior de l'espai. El començament és, doncs, prim, però s'ampliarà i després farà de ressò una banda límit inferior que també s'ampliarà progressivament. És així com això succeeix en cada infant, amb la condició de que la manifestació sigui espontània i no l'execució d'un projecte imposat. El límit superior és normalment la representació del cel i doncs, pot ser també el sostre. Aquest límit domina i és el primer que apareix i el seu creixement prima sobre els límits inferiors que estan figurats per la terra o pel sol, que pot ser l'aigua per sota d'una barca o d'un vaixell. L'evolució de l'espai queda il·lustrada per un seguit de 4 imatges que us vull ensenyar. Les 4 pintures han sortit d'una llarga sèrie i que ens ensenya per començar els objectes col·locats en un espai sense límits. I després, un temps més tard, apareixen els límits superior i inferior, el cel i la terra. I aquests s'han ampliat, com podeu observar aquí. Ja no són bandes fines, sinó grans bandes. Sobretot, el cel s'ha fet molt ampli. I això ha continuat. Podeu veure aquest creixement que es du a terme en tots els infants. I aquest fenomen de l'espai hauria d'interessar moltíssim als embriòlegs. I jo espero cridar-los l'atenció sobre el que revela, perquè revelen les sensacions fetals, són les sensacions del fetus. I vull remetre'm un altre cop a la figura amb rajos, que, com he dit, podrien ser traçats en l'objecte imatge de la flor. Pot també ser contingut en el sol i aquí alhora en el sol i en les flors. Un altre cop, en unes mans, les mans d'un personatge. La figura amb rajos pot també estar continguda aquí, amb un objecte marí. Aquí l'infant ha representat una bassa amb personatges i amb vaixells. Els personatges segueixen la mateixa forma dels rajos de la forma arrodonida. I aquí el tenim. Tenim una forma de barrera on els pius es troben al voltant de la forma arrodonida. L'exemple següent ens ensenya un circ. La pista i la figura és la figura rodona i els espectadors i els pilars i les grades estan disposats en forma, diguem, de rajos. Són la vestimenta de la figura amb rajos. I aquí a l'inferior veiem la figura feta per una jove nòmada en el desert de Mauritània, que representa a persones que mengen cuscús al voltant d'un gran plat circular. Una il·lustració de més per mostrar el traç de la figura amb rajos amb una posada en escena. I no és per casualitat que jo
us ensenyo aquestes darreres imatges, perquè m'han partit d'una enorme massa de documents provinents de les meves estades en poblacions que viuen en llocs molt llunyans. Jo no sóc un etnòleg. Jo he iniciat aquests viatges entre el 1967 i el 1972 en el marc dels meus estudis sobre la formulació. I vaig anar a aquests llocs distants i de difícil accés per trobar poblacions que en aquella època encara no havien estat escolaritzats i que vivien en el desert, que vivien a la selva, diguem, verge o en altes muntanyes. Vaig passar una setmana a cada indret. Jo portava tot allò que necessitava per a la meva supervivència i també una taula plegable, lleugera, els colors, els pinzells i els papers. Vet aquí com va succeir la cosa a tot arreu. Una imatge d'Etiòpia. Aquests infants mai no havien fet un traç a les seves vides i ho van fer immediatament, des que els vaig donar l'oportunitat. Uns infants de l'Afganistan, nòmades del desert a l'Afganistan. Infants i persones adultes a la selva verge de la Nova Guinea. Algunes de les innumerables fulls farcits per aquest nen, doncs, a la seva cabana de Nova Guinea. La mateixa abundància de les figures de la formulació en obres fetes per infants a l'Afganistan i al costat, representats esquemàticament alguns dels elements que queden continguts en aquests espais. Es tracta d'exemples de manifestacions espontànies autèntiques. Jo podria ensenyar-vos sèries senceres de cadascun d'aquests infants que es van capbussar sense dubte al joc de la formulació i que han omplert fulls i fulls amb aquestes figures, que emanen de la mateixa necessitat que aquest joc ha suscitat en ells. Cada població ha desenvolupat la seva pròpia cultura, una modalitat de vida adoptada a les condicions climàtiques, és a dir, que pertoca la manera d'alimentar-se, de viure, de vestir-se. Però, malgrat aquestes diferències notables, el traç, quan es pot produir, és absolutament idèntic. Les mateixes figures emanen de cada persona. Figures primàries per començar, objectes imatge posteriorment, objectes imatge nascuts de la intencionalitat, de la intenció de representar el que els preocupa. I això va ser fet per un infant en el Clos Lieu de París. I al seu costat veieu un espai d'un infant que viu en el desert de Mauritània. I per sota, això ve de Guatemala, d'Etiòpia, d'Afganistan i a la part inferior dreta de la selva verge del Perú. L'infant nòmada no representa pas la casa tipificada, però la casa tipificada de la formulació no s'assembla pas a la casa que viu i on habita l'infant de la nostra societat. Aquesta casa queda determinada per una configuració que no determina pas l'objecte imatge casa, sinó que determina també l'objecte imatge personatge. Personatge amb un cos triangular que pertany a la segona família de la figura humana, a la formulació que heu vist en una gràfica esquemàtica anteriorment. 3 exemples. Com a il·lustració, a l'esquerra, un infant a l'espai Clos Lieu de París, al costat un infant del Níger i a la dreta un infant en el desert de Mauritània.
Un infant nòmada del desert representa la barca de vela tipificada a la formulació, una barca de la que no coneix ni tan sols l'existència. Però també, vet aquí, aquesta barca amb vela pintada a l'espai Clos-Lieu. I aquí el tenim tret del seu context i ampliat. Aquest home que veieu a la part superior, en aquesta fotografia petita, i que viu, doncs, a Etiòpia, i que cada dia amb gran entusiasme es capbussava en la seva tasca, va omplir, doncs, el seu espai amb innumerables traços colorats. I dins hi ha una figura que s'assembla al traç contingut a la barca de vela. Aquí tenim a Sansafir, un nen gran nòmada que viu al desert de l'Afganistan. Aquí tenim el que va representar cavallers amb animals. I mireu com els ha constituït, com els ha format. S'assembla al traç, doncs, de la barca de vela. I és per això que he tret un i us el presento aquí. Aquí tenim alguns infants de Mèxic, un dels quals va fer aquest dibuix, del que hi ha extret el que sembla ser un animal. I després, un altre cop, aquest infant de la selva verge de Nova Guinea, que va fer tantes i tantes figures amb raig, i entre elles aquesta altra figura que s'assembla igualment a una barca de vela. Esporàdicament, els elements de la formulació apareixen aquí i allà. Aquí veiem, en aquest roc de Califòrnia, figures primàries, figures amb raig, amb escales, figures rodones i també un arc, i un personatge tipificat, el que pertanya a la tercera família de la formulació. Més endavant, també, alguns elements de la formulació es van manifestar, en particular a les imatges religioses de l'herència bizantina. Així, veiem aquí la imatge del bateig, on veiem el contingut, doncs, del traç. Una altra imatge del bateig, on veiem un arc. El contenidor també és un traç que pertanya a la formulació. El veiem a la nativitat i per sota a la resurrecció. I després, a l'escurçament, un altre traç característic de la formulació en un bateig, un altre cop. Però aquestes manifestacions, de les que us acabo d'ensenyar alguns exemples, no han estat considerades com els components de la formulació, atès que ignoràvem l'existència de la formulació i no han estat estimulades en el paper que juguen en l'espai Clos-Lieu de París. Eren com lapsus, eren com manifestacions accidentals, eren com d'una necessitat no complerta. En qualsevol dels casos, són la prova de l'existència d'aquesta necessitat per la que el mitjà d'expressió es rebutja. Aquesta necessitat no pot manifestar-se en tota la seva dimensió no pot manifestar-se des de l'existència del Clos-Lieu. Aquesta formulació s'imposa a tots els éssers humans. Una necessitat que comparteixen en comú. Però perquè la manifestació pugui produir-se, tot un seguit de condicions particulars són necessàries. La formulació és alhora natural i no és provada. A l'art, el traç és portador d'un missatge, mentre que la formulació no es dirigeix a cap receptor. I és només quan el traç
està exempta del paper de comunicació que aleshores pot carregar-se d'allò que conté la memòria orgànica. I és l'únic mitjà d'expressió dels enregistraments conservats a la memòria orgànica. Perquè la formulació pugui produir-se, la persona ha d'alliberar-se de tot allò que li arriba i aleshores accedeix a la memòria del seu propi començament, aquest inici que li era desconegut, perquè el seu record no té un abast prou gran com per assolir-ho. I és per això que l'espai Clolio existeix en la quietud i en la permanència d'aquest espai. La persona, aleshores, es deixa anar a allò invisible, un invisible que no cal confondre amb el no dit. I, aleshores, adquireix una plenitud insospitada. És aquesta plenitud el que jo desitjo a cada persona.
pagès. Complètement. Completament. Ça a aussi changé la vie de ses I parents. també va parce que canviar la si vida nous dels seus étions pares, restés à perquè la si maison nosaltres pour nous occuper de ens lui, haguéssim quedat a casa per ocupar-nos d'ell, on serait resté tout seul à la maison. ens haguéssim quedat sols a casa, Pendant que lui était sur mentre la que maçonnerie ell Bethel. estava amb el seu pagès. Voilà, j'avais l'espoir par Doncs toutes jo ces tenia petites histoires l'esperança, banales. a través de totes aquestes petites Parce que anècdotes, tout ça, c'est des perquè tot histoires això banales. són anècdotes, C'est pas un mérite personnel. No és un mèrit personal meu. J'avais l'espoir de vous avoir invité à Tinc l'esperança venir de ce côté, du côté de la confiance d'haver-vos en convidat a l'enfant. venir a aquesta banda, la banda de la confiança Parce envers que peut-être l'infant, que ça va perquè donner potser envie à això quelques-uns d'entre vous de donarà, rester us donarà el plus desig a longtemps alguns de vosaltres de de ce romandre côté durant où més nous faisons temps confiance d'aquesta à banda en què l'enfant confiem en et à l'infant nous-mêmes. i en nosaltres mateixos. Chaque minute Cada minut que nous passons de ce que côté dediquem a est aquesta une banda bénédiction pour és una l'enfance. benedicció per la infantesa. Il n'y aura pas de paix sur terre No hi haurà pau sobre la terra tant que nous ne serons pas en paix avec mentre l'enfant. no estem en pau amb la infantesa. Je vous souhaite beaucoup de confiance. Us desitjo beaucoup molta d'enthousiasme. confiança i molt d'entusiasme.